Bé, doncs, decidim.cat és un espai de trobada de càrrecs electes locals. Una mica perquè es feu la idea, a partir de tots els actes que es van anar succeint en relació a l'aprovació de l'Estatut i de la constatació i de que aflorés, diríem, jo diria, públicament les limitacions de lo que es diu l'Estat de les autonomies, i va haver una sèrie de càrrecs electes que vam creure que era necessari intentar una via, un espai en comú, com he dit. Podríem dir no amb un objectiu molt, molt definit i concret, sinó seria donar sortida política a una situació que estava, ja dic, després de com vam quedar tots una vegada doncs vam veure les limitacions de l'Estat autonòmic, no? En aquest sentit, la base de Decidim.cat és el que ens uneix, és la idea de que el poble ha de poder decidir, sigui el que sigui. Per tant, és un precepte radicalment democràtic en el qual, si la decisió és una o és una altra, en el seu moment es dirà, però el que sí que és veritat que és, ha de ser el poble el que decideixi majoritàriament què és el que vol i fins a quin nivell, per exemple, d'autonomia, autogovern o el que sigui, doncs vol assolir. Ja dic, amb aquests paràmetres prou flexibles, prou oberts, però sí, diríem, prou interioritzats, una sèrie de regidors ens vam constituir un grup promotor i vàrem doncs, constituir aquesta plataforma, que la consta o està constituïda per regidors i càrrecs electes, bàsicament són regidors i alcaldes. Per tant, el que nosaltres en diem el primer graó de proximitat amb el ciutadà. No? A partir d'aquí ens vam posar en contacte de manera transversal amb qualsevol persona provingués de la formació que provingués que coincidís amb aquest espai de poder, en el moment que fos necessari, doncs, demanar l'opinió de la població en allò que es cregués. Aquí, doncs, repeteixo, no hi ha hagut de manera molt, molt clara doncs una intenció molt en concret de quina seria la materialització d'aquest dret de decidir, però sí que és veritat que, igual com amb la plataforma pel dret de decidir, en qualsevol cas, sigui finançament, sigui organització territorial o el que sigui, doncs s'ha de poder doncs garantir que l'última paraula la tindria en tot cas la població de Catalunya. Ens hem estat adherint, a vores ara ja són més de 1.000 adherits, 1.090, i es va actualitzant cada dia. El que sí que fem és una crida a tots aquells regidors i alcaldes que encara no estiguin adherits i que doncs, tinguin en comú aquesta preocupació o aquesta inquietud, i que ho puguin fer a través de la pàgina web, que és decidim.cat, d'una manera molt senzilla. També, ja que estem en aquest marc, dic que valorem molt positivament que a Catalunya han sorgit una sèrie de plataformes, associacions o entitats de tot tipus. Cada una pensem que ocupa un espai molt necessari. S'ha posat l'exemple de Sobirania i Progrés en un espectre en concret, Cercle d'Estudis Sobiranistes en un altre. Cada un fa una funció molt específica i que entre tots ens complementem. Per tant, no es tracta de ni molt menys una competició d'associacions o d'entitats, sinó que és tot el contrari, és un tramat en el que cada una té el seu espai. Per això decidim tenir el nostre, que és el de càrrecs electes essencialment. No? I en aquest sentit nosaltres ens posem també a la disposició i en coordinació amb Plataforma pel Dret a Decidir, perquè entre tots el dia que calgui puguem decidir doncs, des de la participació en una manifestació fins a altres tipus d'accions que pensem que hem de fer entre tots.